La pubertat. Aquesta metamorfosi que vivim durant el període de l'adolescència, plena de canvis físics, socials i emocionals. Un dels canvis més significatius és l'aparició de la primera menstruació. Tot i que cada persona i cada cosa és diferent, sol aparèixer entre els 10 i els 15 anys. I això pot donar-se abans o després. Recordem que cada cos, cada persona és un món. L'aparició de la regla és un signe evident del procés de creixement i maduració, però cal que parlem d'una cosa menys evident, que són les hormones. Que interessant el món de les hormones! Durant la pubertat, una glàndula que es diu hipòfisis que tenim al cervell estimularà els nostres ovaris per tal que aquests produeixin els estrògens i la progesterona. I aquestes hormones influiran molt en el nostre creixement, maduració, emocions. El que més veiem i coneixem és el sagnat, però aquest forma part d'un cicle molt més complex anomenat cicle menstrual. I com és el cicle menstrual? Doncs té 4 fases i podem començar per on vulguem, que per això és un cicle. Tenim la fase menstrual, preovulatòria, ovulatòria i fase premenstrual. Començarem per la part més visible, que és on hi ha el sagnat, i l'anomenem fase menstrual. Després arriba la fase preovulatòria, en la qual un òvul es madura i l'endometri creix per si és fecundat. Després arriba la fase ovulatòria, en la qual l'òvul madur viatja per les trompes uterines fins a l'úter. Llavors arriba la fase premenstrual, en la qual l'òvul no ha estat fecundat i l'endometri s'allibera a través de la vagina en forma de sagnat. I així el cicle torna a començar amb la fase menstrual. Però a cada fase podem experimentar diverses sensacions al nostre cos. Inflor de pits, retenció de líquids, altibaixos en les emocions. Cap d'aquests ens hauria d'impedir de fer vida normal. Si és així, hauríem de consultar un professional de la salut. Durant el cicle menstrual podem experimentar canvis en el flux vaginal, des de colors més blanquinosos fins a un flux més espès, dens i viscós, coincidint amb la fase ovulatòria. Tot això varia en funció de cada cos i de cada cicle. Pot ser que al principi, els primers anys de la menstruació, puguem presentar canvis en el patró del sagnat i una bona idea podria ser fer un registre en un calendari. Alguns dels aspectes comuns podrien ser la duració del cicle, la periodicitat, i lluny del que s'acostuma a pensar, haurien de ser regles poc doloroses. El desconeixement del cicle i les connotacions negatives generen mites i falses creences com: amb la regla és impossible quedar-se embarassada. Sí que és possible si la persona ha ovulat mentre estava menstruant. No es poden mantenir relacions sexuals durant la regla. No hi ha cap problema sempre i quan la persona ho desitgi. La regla és bruta, antigènica o fa pudor. Si bé és veritat que pot requerir unes cures, no té res d'antigènic ni de brut. I fa olor a sang, que és ben diferent. Quan una dona està de mal humor és que té la regla. La regla no té res a veure amb el mal humor. I per acabar, algun dels més sonats. Si regues o cuides les plantes quan tens la regla, fa que se't morin. I si fas maionesa, fa que se't talli. Cal assenyalar i desmuntar l'origen heteropatriarcal d'aquestes conductes que invisibilitzen i que poden ser l'origen de violències. El cicle menstrual és de lo més normal i és sa i necessari que en parlem.